Si no em tornen la fiança, què puc fer? Si no hi ha desperfectes al pis, fora del propi desgast del seu ús, i no tens deutes pendents, la persona arrendadora t'ha de retornar la fiança després de la resolució del contracte de lloguer. Alerta! Si ha passat un mes de la resolució i no t'ha tornat la fiança, hauràs de reclamar als jutjats l'import amb interessos.